Doncs el webinari d'avui, com us avançàvem, tracta el tema de com podem crear presentacions de diapositives accessibles i fent servir l'editor de PowerPoint de Microsoft 365. Diríem que el que intentarem és com podem crear presentacions el més accessibles possible. Sí? De manera que qualsevol persona, amb independència de les seves capacitats, pugui accedir a, en igualtat de condicions, a aquella informació que volem transmetre. Abans de començar, us he de dir, hem de tenir en compte que poden haver-hi lleugeres variacions en funció de si estem treballant amb un sistema operatiu o amb un altre, és a dir, si fem servir Windows o si fem servir Mac, o si fem servir una versió o una altra d'un determinat programa. Aleshores, en aquest webinari el que farem servir són l'editor de diapositives de PowerPoint que ens facilita la universitat a través del paquet d'aplicacions de Microsoft 365. Sí, sabeu que quan ens validem en el nostre usuari per consultar doncs, el correu electrònic, tenim accés al correu electrònic, però tenim accés també a tot un conjunt d'aplicacions, com pot ser el Teams, amb el que estem fent la videoconferència, o altres aplicacions ofimàtiques, com per exemple Microsoft PowerPoint. Sí? Doncs el webinari el farem partint principalment d'aquesta opció, és a dir, com podem crear presentacions de diapositives el més accessibles possible utilitzant l'editor de diapositives Microsoft PowerPoint del paquet Office 365 i treballant en línia. D'acord? Si nosaltres treballem amb la versió d'escriptori, hi haurà algunes opcions que poden haver-hi lleugeres variacions. Hi haurà algun exemple en el webinari d'avui que el veurem a partir de l'editor de diapositives d'escriptori. D'acord? Molt bé. Com podem crear presentacions de diapositives accessibles? Doncs el que veurem, o intentarem veure si ens dona temps, és tots aquests aspectes d'aquí. Una introducció a l'accessibilitat digital, on podem trobar documentació de suport, algunes recomanacions generals, que veurem que són generals i útils per a qualsevol editor, per a qualsevol document digital que estem creant, però incidirem en com aplicar-les quan treballem amb l'editor per a crear presentacions. Com podem comprovar automàticament l'accessibilitat? Aquesta és una eina molt útil que ens pot ajudar a totes a veure si la nostra presentació és accessible o no, o quines barreres d'accessibilitat hi poden haver. I a més ens explica per què és important tenir en compte aquestes barreres i per què és important o com les podem resoldre de manera senzilla. Sí? Hi ha un aspecte que ens interessa destacar en aquest webinari, que és el disseny de plantilles. Sí? El que passa en aquest cas, però, és que l'editor per dissenyar plantilles està disponible en la versió d'escriptori. Sí? O, si més no, la versió d'escriptori que hem provat nosaltres tant en Microsoft Office per a Windows com per a Mac. Sí? Veurem també com i per què hem d'utilitzar sempre títols en les diapositives. Veurem un concepte que és l'ordre de lectura, com revisem l'ordre de lectura d'una presentació de diapositives, perquè no tothom accedeix a la informació de la mateixa manera, no tothom fa servir o pot fer servir el sentit de la vista per accedir a la informació que presentem en una presentació de diapositives. I de vegades, quan creem una presentació de diapositives, es pot variar l'ordre de presentació de la informació. Ho veurem més endavant. Veurem un altre aspecte molt important, que és el text alternatiu, és a dir, la necessitat d'incorporar informació textual alternativa a tota aquella informació que introduïm de manera visual. I això és especialment important en el cas de les presentacions de diapositives. Per què? Perquè és un sistema i és un mitjà de comunicació en el que la informació visual acostuma a ser predominant. És a dir, acostumem a utilitzar molt els elements visuals per transmetre informació. Fins al punt que hi va haver una època en el que era molt habitual, es va posar molt de moda, fer presentacions de diapositives en el que només hi havia informació visual, una imatge, una fotografia, que servia per al ponent o per a la ponent per a activar el record d'allò que volia transmetre i per anar argumentant el seu discurs. Això és una estratègia molt motivadora, però que pot representar barreres per a aquelles persones que no poden utilitzar el sentit de la vista.
Sí? Tot i que es poden utilitzar també si sabem com fer-ho. Després veurem alguns exemples sobre com podem fer les taules més accessibles, que també és un element que acostumem a utilitzar en les presentacions de diapositives, i si ens dona temps, també veuríem alguns altres aspectes com incloure arxius d'àudio, això ho tenim disponible en versions d'escriptori, i opcions de presentació i incloure subtítols o opcions de presentació en directe. Sí? Molt bé. Doncs seguim. Passaré a la visió de presentació. Perdoneu. Aquí. Presentació. La idea era explicar-vos com podem treballar en línia. Veurem el mateix contingut, però ho veurem amb la versió d'escriptori. D'acord? En aquest cas, esteu veient una pantalla d'editor de diapositives PowerPoint amb la versió d'escriptori amb un ordinador en sistema operatiu Mac. D'acord? El funcionament és molt similar també amb el sistema operatiu Windows. Sí? El que faré ara serà presentar. A baix, perdoneu, que tenia el cap a la versió de en línia i ara no trobava els botonets. Molt bé. Documentació de suport. Teniu documentació de suport oficial en la pàgina web de Microsoft. Sí? Que esteu veient ara a la pantalla. Sí? Suport d'accessibilitat de Microsoft. Teniu aquesta opció. També tenim una documentació de suport que ens explica com podem crear presentacions accessibles i ens explica què hem de corregir, per què ho hem de corregir i com corregir-ho, sí? I on podem trobar aquesta ajuda. També teniu documentació de suport dins del mateix campus virtual. Sí? Si aneu a campus virtual, documentació de suport, hi ha un apartat que es diu accessibilitat digital, on tenim documentada què és l'accessibilitat digital i una sèrie de pautes per crear documents accessibles, en aquest cas centrant-nos en el campus virtual, però aquestes pautes són universals, és a dir, es poden aplicar al campus virtual, es poden aplicar a un editor de text o es poden aplicar a un editor de diapositives. Sí? Molt bé. Què és l'accessibilitat digital? L'accessibilitat digital, com dèiem, és crear documents digitals accessibles per a totes les persones, incloent també persones amb algun tipus de discapacitat. I hem de tenir present que parlarem de persones amb discapacitat, no de discapacitats o persones discapacitades. Fem aquest incís perquè en algun text, algunes documentacions que podem trobar encara avui en dia a la xarxa utilitzen aquests conceptes que hauríem d'anar deixant d'utilitzar. D'acord? Pautes bàsiques. Aquestes pautes bàsiques són útils per a qualsevol programa, per a qualsevol editor. Intentem estructurar la informació fent servir les mateixes opcions de l'editor. Ho veurem tot amb exemples pràctics. Oferim alternatives a la informació gràfica. És a dir, si insertem una imatge, si insertem una taula, si insertem un gràfic, si insertem un recurs audiovisual, pensem que no tothom podrà accedir a aquesta informació amb la mateixa facilitat o utilitzant els mateixos sentits. Per tant, haurem d'intentar oferir alternatives. Si fem servir llistes, fem-les servir correctament, fem-les servir de manera moderada. El mateix amb les negretes, fem servir les negretes de manera moderada. Quan creem enllaços, que siguin fàcils d'entendre fora de context. Què vol dir això? Vol dir que quan els llegim, imagineu-vos que només poguéssim llegir el text que està enllaçat dins d'un document. Doncs si només llegim aquell text, preguntem-nos, podem entendre on ens portarà aquest enllaç? Si la resposta és sí, és que l'enllaç és accessible. Si la resposta és no, és que l'enllaç no és del tot accessible. Si en un mateix document utilitzem el mateix text per enllaçar a llocs diferents, estarem creant una barrera d'accessibilitat també. També haurem d'oferir alternatives a les taules. I el truc que us comento és que fem servir la comprovació automàtica de l'accessibilitat. Veurem algun exemple. Altres pautes generals. Sí? Algunes ja les coneixem.
Fem servir lletres fàcils de llegir, sense serifa. Evitem lletres decorades o evitem lletres del tipus Times New Roman. Sí? Si jo ara us pregunto, a veure, tot i que aquí es veu molt, molt petitet, si puc fer-ho una mica més. No, deixa. Si jo us pregunto, a veure si em deixa, perquè també quan fem una presentació i canviem d'editor, doncs poden haver-hi canvis. Si jo ara torno a presentar, quina d'aquestes lletres és més fàcil de llegir? A la frase 1, fer servir lletres fàcils de llegir i sense serifa. La primera frase o al final de la frase? Evita les lletres decorades. Per determinades persones o en determinades situacions, les lletres decorades, tot i que ens poden semblar molt boniques o molt creatives, poden representar una barrera d'accessibilitat. Sí? Fem servir una mida adient. Què vol dir una mida adient? Intentem que els títols tinguin una mida de 44 punts. 34 punts al primer nivell, aquest seria el primer nivell, 32 punts al segon nivell i si fem servir un tercer nivell, 28 punts. Més de tres nivells en una presentació de diapositives no seria recomanable utilitzar-lo, sí? Però intentem, doncs, mantenir aquest criteri en quant a les mides del text i utilitzar un interlineat d'un punt i mig. També intentarem utilitzar majúscules de manera moderada, ja que costen més de llegir. Les negretes i les cursives, també amb moderació, com us deia. La cursiva la podem utilitzar si estem incloent una paraula en un idioma diferent de l'idioma principal del document amb el que estem treballant. D'acord? També alinearem el text a l'esquerra. Això facilita la lectura també, sobretot a les persones amb dislèxia, però també a qualsevol persona. I evitarem escriure el text en columnes. Sí? Hi ha persones, per exemple, que poden tenir una discapacitat visual o una baixa visió, i el fet d'utilitzar text en columnes els hi pot representar una dificultat, o a qualsevol persona. A mi m'ha passat més d'un cop de llegir un article que està publicat en un PDF en columnes i saltar de la primera fila de la primera columna a la primera fila de la segona columna, fins que no, el meu cervell no diu: ep, alerta, que és un text en columnes. Sí? No fem servir taules per maquetar, és a dir, no fem servir... Les taules les farem servir pel que les hem de fer servir, és a dir, per incloure informació tabular com una taula de freqüències, però no per crear un document que sigui més bonic. Intentem que hi hagi prou contrast entre el text i el fons. D'aquesta frase, la frase 2 de la diapositiva que estem projectant ara mateix, en quina paraula hi ha poc contrast? Prou. Exacte. A la paraula prou no tenim prou contrast. Ens costa més de llegir-la, sí? I en quina hi ha bon contrast? A contrast. A contrast. Per tant, sabent això, intentarem sempre que hi hagi un bon contrast, no només amb el text, sinó també si utilitzem fotografies, si utilitzem imatges, que hi hagi prou contrast entre la informació principal i el seu fons. Un truc, quan volem mirar si hi ha bon contrast o no amb un document, sigui de presentació de diapositives o qualsevol altre, imprimiu la diapositiva amb escala de grisos. Si teniu dificultat per llegir la informació, és que no hi ha prou contrast. Aquest exemple es veu molt clarament moltes vegades quan incloem una gràfica en una diapositiva. Quan l'estem projectant per monitor, ens pot semblar que el contrast és suficient, però quan l'imprimim veiem de vegades que el contrast no és suficient, que podem confondre'ns entre un valor i un altre valor, sí? Entre una categoria de resposta i una altra categoria de resposta, o entre una línia i una altra. Si ens passa això, el que haurem de fer és utilitzar les opcions de la trama en el moment d'editar el gràfic, sí? I també evitarem fer servir el color com a única font d'informació, el punt 4. No sé si a l'audiència hi ha alguna persona que tingui daltonisme. Les persones daltòniques, hi ha diferents tipus, però el més habitual o el més conegut és la confusió entre el color vermell i el color verd, però també hi ha confusions entre gammes de marrons o altres gammes cromàtiques. Però moltes vegades, i més en el nostre context, utilitzem el vermell per indicar una cosa incorrecta i el verd per indicar un fet correcte. Aleshores, per exemple, unes pautes per
redactar correctament informació en un editorial. I posem l'exemple de la bona redacció en verd i de la mala redacció en vermell. Doncs una persona amb daltonisme no podrà discriminar aquesta informació. Aleshores, el que hauríem de fer és afegir una informació no textual. Per exemple, una creu o una trama diferent en l'incorrecte i un tic de correcte o una trama diferent en el correcte. O simplement, abans de la frase, escriure incorrecte, dos punts, i la frase incorrecta, i la frase correcta, dos punts, i la frase correcta. Si és un document llarg, inclourem un índex de continguts. Sí? Quina barrera d'accessibilitat podríem trobar en aquesta presentació que estem veient ara? Si m'heu escoltat o si m'he sabut explicar fins ara, n'hi ha una de bastant evident. El tamany. La mida del text. Aquesta és una de les barreres més habituals que ens acostumem a trobar en les presentacions de diapositives. Premissa, millor utilitzar dues diapositives i fragmentar les idees. No només serà més fàcil de llegir, sinó que també serà més fàcil estructurar el discurs i serà més fàcil de comprendre per la persona que rep la informació. Altres premisses generals. Fem servir un llenguatge comprensible, és a dir, fàcil d'entendre. Què és més fàcil d'entendre? Comprensible o fàcil d'entendre? En el context acadèmic, òbviament, hem d'utilitzar un llenguatge acadèmic, un llenguatge tècnic moltes vegades. Això no treu que puguem utilitzar altres estratègies, com incloure un glossari. Per exemple, el podem incloure en una última diapositiva o en una diapositiva d'annexa, o inclús en una diapositiva inicial, recull de paraules clau. Estem descrivint, estem introduint les paraules clau i, a posterioritat, la resta d'informació. Aleshores, quan la persona que ha de prendre aquell contingut es trobi en aquella paraula clau, ja l'haurà vist en anterioritat, per tant, serà molt més fàcil que pugui adquirir aquell coneixement que volem transmetre. Sí? Després, també, descriurem els acrònims i les abreviatures. Moltes vegades, quan creem una presentació de diapositives, estem tan habituats, tan avesats a determinats acrònims, que no pensem en descriure'ls. I no tothom té per què conèixer-los, i menys quan és el primer cop que els veu. Per exemple, si fem una presentació a nivell internacional de la Universitat Rovira i Virgili i posem només l'acrònim URB, no serà significativa aquelles tres lletres per a aquella persona que no ha llegit mai la paraula Universitat Rovira i Virgili. M'explico? Què haurem de fer també? Indicar l'idioma del document. I això és important perquè les persones que utilitzen un lector de pantalles, persones amb discapacitat visual, amb ceguesa absoluta o amb baixa visió també el poden utilitzar, o persones que utilitzen sistemes d'interacció per veu, el que fa el seu ordinador i el producte de suport que utilitzen és verbalitzar-los la informació que estem transmetent. Si no hem indicat l'idioma, pot ser que hi hagi una incongruència entre el producte de suport i el... És a dir, que estigui llegint el text en castellà quan el text està escrit en català, per exemple, o que estigui llegint-lo en català quan hi ha una paraula que està escrita en anglès. Sí? Després, sempre que puguem, facilitarem subtítols, transcripcions o audiodescripcions del contingut audiovisual. Què vol dir això? Que si fem una presentació de diapositives i hem afegit un recurs audiovisual, un vídeo, intentem, 1, facilitar l'enllaç directe al vídeo i, 2, si tenim dos recursos igualment útils, si un d'ells té transcripció o té subtítols o audiodescripció i l'altre no, optem per aquell recurs que sí que incorpora audiodescripció, transcripció o subtítols. Sí? També intentarem que la persona que consulti la presentació de diapositives pugui accedir als controladors, és a dir, pugui pausar la presentació, pugui engegar-la, pugui activar el so, i això, a vegades, incrustant una mateixa presentació de diapositives, pot ser que no estiguin accessibles aquests botons. Per tant, si facilitem l'accés directe al repositori del material audiovisual, al canal en el que està allotjat aquell vídeo, segurament la persona sí que podrà pausar el vídeo, pujar el volum, activar subtítols si és que n'hi ha, incrementar la velocitat de reproducció o disminuir-la, per exemple. Sí? Aquí tenim un exemple del que us comentava. Si el text
ens ha quedat massa petit. A vegades, inclús, en funció de, del dispositiu que estem projectant, ens pot quedar fora de pantalla. Millor afegir una altra diapositiva i el text que sigui més llegible que no a la inversa. Anem acabant amb les pautes i, mica en mica, anirem entrant als exemples. Enumerem les diapositives sempre que puguem, incloure el número de diapositiva i indiquem el número de diapositives totals. Fem servir notes d'orador. Aquí m'interessa fer una pausa i destacar que no hi ha un criteri únic, o potser sóc jo que no m'adapto al criteri únic. El que s'acostuma a dir és que no fem servir notes d'orador per facilitar informació. Per què? Perquè no tothom té accés o sap com accedir a les notes de l'orador. I és cert, però la meva opció, la que jo us recomano, és que si vosaltres creeu una presentació de diapositives i heu inclòs notes per estructurar el vostre discurs, aquestes notes, si les facilitem a l'audiència, estem enriquint el missatge que estem donant. Perquè allò que ens és útil a nosaltres per verbalitzar la informació quan fem la presentació en directe pot ser útil també a la nostra audiència quan consulti la presentació en diferit. També ens pot servir per incloure alguna informació alternativa. La descripció d'alguna imatge, si és molt llarga o és molt extensa, podríem utilitzar aquesta opció. També podem incloure una diapositiva específica amb aquesta descripció. Però bé, que sapigueu que podem utilitzar les notes de l'orador per incloure informació complementària, no informació que no estigui ja en la pròpia diapositiva. Sempre que puguem, facilitarem les presentacions amb anterioritat. Moltes vegades les persones que tenen o que tenim algun tipus de discapacitat podem necessitar més temps que la resta de persones per adquirir la mateixa informació. Per tant, si facilitem la documentació amb anterioritat, no només per a nosaltres pot ser més útil, sinó que per a qualsevol persona pot ser més útil. Els nostres alumnes i les nostres alumnes, si poden llegir el material abans d'accedir a la sessió, possiblement l'aprofitaran molt més i les seves preguntes siguin molt més enriquidores per a tothom. Facilitarem també el recurs en obert, de manera que cada persona pugui, si li interessa i si ho necessita, pugui modificar la tipografia de lletra o pugui transformar aquella documentació de presentació de PowerPoint en una presentació de text i ampliar la informació, etc. I per últim, us animo a explorar, experimentar i a compartir allò que aneu descobrint sobre com fer presentacions més accessibles. Anem a veure alguns exemples. Farem servir les plantilles del mateix programa. No totes són igualment accessibles. Per exemple, si jo vull crear una nova presentació, la meva recomanació seria que menys és més, en aquest cas també. Com més senzill, més fàcil que sigui més accessible la nostra presentació. Aleshores, utilitzarem les opcions de l'editor, crearem una diapositiva i veurem que tenim diferents opcions de disseny. Sí, aquí, en aquest ordinador que estic fent servir, el programa està instal·lat en anglès, en els vostres ordinadors, en funció de l'idioma que tingueu configurat, però acostuma a ser la tercera pestanya. I de les opcions de disseny tenim el tema d'Office, sí? Aquest és un tema Office, i el segon també és un tema Office. Aquests dos tipus de disseny acostumen a ser els més accessibles, perquè si ja ens posem creatius, i ens anem, doncs, mira, jo com que estic així de tardor-hivern, aquest el trobo molt, molt bonic i trio aquest disseny. Tenir en compte que el disseny ha d'estar al servei del missatge. És a dir, li està donant suport. El que no pot ser és que el disseny passi per davant del missatge. No vull dir amb això que el disseny gràfic no sigui important. En aquesta plantilla podem trobar alguns aspectes destacables positivament, que hi ha un bon contrast, que la informació està ben estructurada, però en determinats perfils, aquella informació de fons que no està aportant realment informació útil al missatge que volem transmetre, pot ser un distractor més que no pas una ajuda. Sí? Per tant, recomanaríem dissenys senzills. Sí? Si vull incloure una altra diapositiva, doncs faríem nova diapositiva, i faríem el mateix, triaríem de les diferents
estructures d'informació que ens interessi, doncs la que ens sigui més adient. Si només volem que hi hagi un títol perquè volem fer una presentació, el que dèiem abans, no? D'una presentació amb una imatge i que només hi hagi la imatge, doncs podríem utilitzar aquesta opció i en aquí doncs ja ens aniríem a l'opció d'insertar, insert, i aniríem, en aquest cas, a imatges. Podríem anar des del nostre ordinador o navegar per buscar la fotografia que ens interessés. Sí? Molt bé. Si resulta que no ens interessa que hi hagi el títol, recomanació, no elimineu aquest títol, deixeu-lo. Tenim opcions per fer que no es vegi el títol. Per què és important mantenir el títol? Deixeu-me que afegeixi una altra presentació. Per exemple, doncs aquest tipus que és de les més habituals, amb títol i contingut, que pot haver-hi contingut de diferents títols. Per què? Si ens fixem, veieu quan em poso a damunt de la diapositiva, a la zona esquerra em diu no títol, i a la diapositiva 2 el mateix, i a la diapositiva 3 el mateix. Una persona que utilitza un lector de pantalles necessita que hi hagi un títol per poder navegar entre les diferents diapositives. Sí. Per tant, el que faríem seria mantenir aquestes caixes per incloure els títols i inclouríem el títol. Doncs el títol principal. I aquí hauríem de procurar que el títol principal només aparegui, sigui únic, no aparegui en cap més diapositiva. Sí? I també hauríem de procurar que la resta de diapositives tinguin títols diferents. Sí? Doncs aquí seria títol diapo 2, per exemple, i aquí posaria el títol que correspongui diapo 3. Sí? I aquí posaria el text. Ara ja, quan em moc a damunt de cada diapositiva, veieu, ja ens apareix títol principal, títol diapo 2, títol diapo 3. Una persona que utilitzi un lector de pantalles necessitarà aquesta informació per poder-se ubicar i per poder navegar entre les diferents diapositives. Important, marcar l'idioma del text. Per tant, aquí, com que he escrit en català, he seleccionat el text, entenc que això és propi de Microsoft, segurament molts de vosaltres ja ho sabeu i ho utilitzeu. Seleccionaria el títol. A la zona inferior esquerra de la pantalla clico el text de l'idioma, busco l'idioma que m'interessi i corregeixo. Títol diapositiva 3. Sí? Fins aquí entenc que cap problema. Molt bé. El que també faríem, aprofitant ja que estem en aquesta pantalla d'inserir imatges, el que podria fer és inserir els números, perdó, de diapositiva. Torno enrere. Insert i m'hauria d'incloure el número de diapositiva exacte. Sí? I aquí ensenya doncs, la vista prèvia i si vull incloure la data, si vull incloure el número de diapositiva. Sí? Li diria aplicar i ja m'ha incorporat el número de diapositiva. Molt bé. Què més? Deixeu-me que canviï cap a l'anterior diapositiva. Torno. Aquesta la tancarem. Si em deixa minimitzar. Ok. Perfecte. I window, ok. Canvio de presentació. Fer servir les plantilles. Ho hem comentat. Revisar i ajustar l'ordre de lectura de les diapositives. Perfecte. A què ens referim en això? El que us comentava al principi. Quan creem una diapositiva, i en aquesta m'ha posat l'exemple que us havia preparat, si la creem de bell nou, segurament es mantindrà un ordre adient, un ordre de lectura correcte. Sí? Però moltes vegades anem afegint nous elements
o anem a, o reutilitzem una presentació o una diapositiva d'alguna altra presentació d'algun altre tema, i al final pot passar que nosaltres, per exemple, hem creat una diapositiva, hem afegit un text principal, i m'interessa, doncs, incloure un altre quadre de textbox en aquest cas, li dic que sí, vull incloure, i vale, m'ha agafat com a objecte, ho faré d'una altra manera, ja va bé que s'hagi creat d'aquesta manera. De vegades també, a veure, ho farem d'una altra manera, insertarem, tic, una forma, vinga, inserto una forma, forma 1, i inserto una Smart Art, per exemple, i a més el modifico. Element 1, element 2 i el que fos element 3. Sí? Si me'n vaig a inici, està quedant una diapositiva molt anàrquica, perquè l'estic creant en directe, però la informació que ens està presentant de manera visual, si... A veure... Ok. La informació que nosaltres estem veient la podem decodificar de manera visual. Primer veiem títol diapo 3, text principal, sí? I després diferents elements. Però una persona que utilitzi un lector de pantalles no podrà decodificar-la d'aquesta manera, i el que haurem de fer seria revisar l'ordre de presentació de la informació. Sí? I, en principi, estaria... A veure... View... Tic. Aquí. En aquest cas, en aquesta versió, a la pàgina d'inici, Home, aniríem a Arrange, sí? Que segurament ho trobareu com a disposició, sí? O disposició. Val? I ens dona l'opció de reordenar els objectes. Sí? I a partir de reordenar els objectes, el que podem és dir-li com volem que ens mostri l'ordre de lectura. Quins volem que ens els enviïn endavant i quins volem que ens els enviïn darrere. Aquells que nosaltres tenim més al davant seran els que llegirà primer, i els que tenim endarrere són els que llegirà després. Canviarem de finestra, tornarem a l'anterior. Tornem a posar-ho gran, revisar l'ordre de lectura de les diapositives. Si estem treballant a la versió en línia, ho trobaríem a la pestanya Inici, i a la zona dreta trobarem tres punts, els tres punts suspensius, i ens sortirà l'opció d'organitzar. En aquest cas, la versió d'escriptori és molt més senzill que la versió de... Perdó, la versió en línia és molt més senzill que la versió d'escriptori que us acabo de mostrar, perquè ens apareix una finestra que ens deixa seleccionar els diferents elements per ordenar-los només pujant i baixant cada element, arrossegant cadascun d'aquests elements. Sí? Un altre aspecte que haurem de tenir en compte és el d'afegir text alternatiu. Sí? Text alternatiu a les imatges. En aquesta presentació de diapositives, per exemple, esteu veient diferents imatges que estic utilitzant per transmetre la informació. Però no tothom pot accedir a la informació visual. Per tant, hem d'incloure aquesta informació alternativa. Com ho farem? Tenim diferents maneres de fer-ho. La més senzilla és seleccionar la imatge, clicar el botó dret, si el teniu configurat d'aquesta manera, o el botó esquerre, si el teniu configurat per a persones que utilitzem la mà esquerra,
i seleccionem l'opció editar text alternatiu. Anem a intentar de veure-ho en un exemple. Estem a la presentació anterior. Jo selecciono aquest element. Deixeu-me que ho faci més senzill. Insereixo una forma. I el que puc fer és, un cop tinc la forma seleccionada, en principi seria el botó dret, i en aquí hauria de tenir, en funció de la versió que estigui utilitzant, l'opció d'incloure text alternatiu. Sí? Però ens podem trobar que no ens aparegui en aquest menú emergent, sinó que se'ns activa el format de forma, que el tenim aquí a la dreta, i en aquesta tercera opció, que és com un dibuix d'un quadradet, tenim una opció que em diu Alt Text, que és el text alternatiu. I aleshores se'ns desplega aquesta font d'informació, on podem incloure un títol i la descripció. La descripció la inclourem sempre en aquest camp d'aquí. Utilitzaríem una descripció el més sintètica possible. En aquest cas, doncs, seria això. Rectangle blau. Però si hem introduït un gràfic o si hem introduït una taula, faríem el mateix. Sí? Doncs faríem, posaríem aquí la descripció d'aquell element gràfic que estem utilitzant. Si hem inserit una imatge, doncs el mateix. Faríem el mateix que hem fet ara mateix. Seleccionaríem la imatge, aniríem a seleccionar la tercera de les opcions, text alternatiu, inclouríem el text alternatiu que correspongui. Sí? Molt bé, tornem a obrir l'editor, tornem a minimitzar, si em deixa. Perfecte. I window, la presentació anterior. Ok, tornem a fer-la més gran, així millor. Perfecte. Us deia, en la versió en línia, seleccionarem la imatge, botó dret, i ens sortirà l'opció d'editar text alternatiu. I, si no, també la podem trobar a la barra d'eines, seleccionarem la imatge, i a la barra d'eines seleccionaríem a l'opció text alternatiu. Sí? I aquí tenim un exemple d'una descripció de text alternatiu. El mateix haurem de fer en altres elements gràfics de la presentació, ja sigui una imatge, ja sigui un element gràfic com un smart art, sí? O ja sigui una icona o un document de vídeo. Sí? Hauríem d'incloure-hi també text alternatiu. Molt bé. Abans una miqueta més. Tenir en compte, quan treballem amb la versió d'escriptori, si estem, perdó, de la versió en línia i a la versió d'escriptori en funció de la versió que estem utilitzant, quan utilitzem un smart art hem de seleccionar tot el, és a dir, un element d'aquest tipus, un diagrama, seleccionar tot el diagrama per incloure el text alternatiu. Sí? Així no ens cal que anem element per element i ens és molt més pràctic. Un altre aspecte a tenir en compte és el de les taules. Quan creem una informació en una taula hem de procurar que sigui accessible. Perquè sigui accessible, primer criteri, utilitzar taules senzilles. Millor dues taules que una taula molt complexa. No combinem cel·les, és a dir, no unim files, no unim columnes, perquè farà que sigui més difícil d'accedir a la informació. I el mateix, intentem d'utilitzar aquells dissenys que ens incorporin el major contrast possible. Sí? Per exemple, aquí tenim una taula. Em confirmeu que l'esteu veient? Sí, Tarek. Perfecte. En aquesta taula el que hem procurat és, dins de les opcions de disseny, escollir un disseny que tingui el major contrast possible dintre de les opcions que ens dona, i marcar l'opció de capçalera
tant a la primera fila, que és aquesta opció d'aquí, sí, com a la primera columna. D'aquesta manera, el producte de suport sabrà que aquesta primera fila hi ha els títols de columna i en aquesta primera columna hi ha els títols de fila. Sí? I també hem marcat doncs, que a les files hi hagi doncs, alternança de contrast entre cadascuna de les files. Sí? Molt bé. I aquí veiem un exemple de les barreres més habituals en presentacions de diapositives. Doncs, títols de diapositiva, la revisió de l'ordre que hem comentat anteriorment, el text alternatiu, les taules i ens quedaria per veure els enllaços. Quan estem inserint un enllaç, per exemple, el que hauríem d'evitar, si inserim una altra diapositiva, insert new slide, enllaços accessibles, el que hauríem d'evitar és enllaços d'aquest tipus. Per a més informació, aquí. Sabem que quan volem inserir un enllaç, el que fem és seleccionar el text on volem incloure l'enllaç, sí? I seleccionem el text, anem a Insert, insertar, enllaç, i ens mostra el text que es mostrarà i l'adreça. Jo aquí ara, com que no tinc cap adreça, inventaré http://www.urb.cat i ens ha quedat el text enllaçat. I resulta que també vull posar un altre enllaç i doncs aquí en aquest cas seria http://www.certificat.cat. Recordeu que he dit fa una estona que els textos han de ser comprensibles fora de context? Algú sí. Recorda? Sí, la Tània sí. Imagineu-vos que quan estem llegint la diapositiva, a l'enllaç, només podem veure aquesta informació. La informació que està marcada en blau. En quin dels dos textos marcats en blau clicaríeu si voleu més informació? Només, recordeu, només podeu veure, imagineu que vosaltres ara només podeu veure aquesta informació. Quin dels dos enllaços heu de clicar per obtenir el certificat? Ostres, és complicat. Doncs això és el que veuria una persona que utilitzi un lector de pantalles. Perquè quan navega per accedir als enllaços, veu la informació fora de context. Per tant, el que hauríem de fer primer és evitar utilitzar aquest tipus de textos i buscar la manera d'escriure textos que siguin alternatius, perdó, que siguin significatius en aquest cas. Sí? Aleshores, què faríem? Torno a posar el color. I, per a més informació, quina és la paraula important? Més informació, doncs el text hauria d'anar aquí. Sí? O, si no, podria dir directament més informació, però el que faria seria més informació sobre accessibilitat digital i aleshores sí que ja podria insertar l'enllaç que correspongui
Sí? I veieu que el text que es mostrarà és aquest d'aquí dalt. Sí? L'adreça seria la que fos, http, despunts, campus, virtual.urv.cat, per exemple. Sí? Per què hem afegit l'accessibilitat digital? Perquè puc tenir un document on hi hagin diferents fonts d'informació i evitaré de posar més informació dues vegades. I l'altra opció que tinc també per modificar l'enllaç és seleccionar-lo, clicar a la icona de l'enllaç i on diu text to display, sí, doncs posaria el text que correspongui perquè sigui més fàcil d'entendre. El certificat. Contacte amb, per exemple. Sí? Molt bé. Són les 10:55. Obriria micros per si hi ha algun dubte, alguna pregunta que vulgueu formular-nos. En principi el xat està tranquil. Hi ha gent que ha hagut de desconnectar perquè tenia altres temes. Mm-hmm. I en principi no hi ha preguntes al xat. Perfecte. Doncs moltes gràcies per la vostra assistència. Demanar-vos disculpes per aquestes dificultats tècniques que hem tingut en algun moment de la presentació, on avui hem volgut ensenyar-vos algun altre element més que ens incorpora l'opció de l'editor en línia, però quedarà pendent per una propera edició. Per part meva, res més. Agrair-vos un cop més la vostra assistència, que gaudiu d'aquest descans que ens ve d'aquí no res, i ens veiem en els propers webinaris.